Bé, hola alumnes de primer A de batxillerat. Espero que estigueu tots bé en aquesta situació tan estranya, tan excepcional, tan inusual que ens està tocant viure. Bé, estic fent aquest vídeo per tal d'encomanar-vos una feina per aquests dies que venen de confinament monacal en les nostres cases i els nostres pisos. La primera tasca és, doncs, finalitzar i fer un petit exercici sobre els episodis amorosos del Tirant, aquesta novel·la per antonomàsia de la literatura catalana, aquest clàssic. I és que realment aquesta crisi ens ha tallat l'avaluació, la part final de l'avaluació d'aquesta segona avaluació, perquè aquesta setmana teníem les proves del trimestre i no les podrem realitzar. Aleshores, per tal de tancar d'alguna manera aquesta lectura del llibre del Tirant que portem fent a classe durant mesos, tenint en compte que hi ha hagut setmanes senceres que no ens hem vist, perquè per qüestions de calendari, que si hi havia una sortida, o si el divendres era festiu, o si m'enviaven a mi d'excursió, etc., que amb 2 hores a la setmana i les diferents casuístiques que s'han donat han fet que entre pitos i flautes aquest trimestre ens hem vist força poc. Aleshores, el que farem serà tancar aquest arc argumental del Tirant, que ja s'ha allargat massa, fent una activitat que us demanaré del Tirant i que heu d'entregar a finals d'aquesta setmana. És a dir, tal com estava previst examinar-nos aquesta setmana del Tirant, aquesta setmana s'integrarà aquesta activitat sobre el Tirant, d'acord? Aleshores, un cop acabem aquesta activitat, el que farem serà de l'antologia de poesia catalana que teniu, llegir els poemes. A partir del poema en el que ens vam quedar, ara ens tocava llegir el poema del rector de Vallfogona i llegir els poemes a partir del rector de Vallfogona i respondre les preguntes que hi ha de cada poema. Això ho haureu de fer en format digital, sigui en Word, sigui en Drive, sigui en OpenOffice, el que sigui, per, en el cas que aquesta situació es prolongui, ho pugueu entregar, ho pugueu presentar, d'acord? Ho pugueu presentar virtualment. Bé, us he portat aquí també algunes edicions del Tirant que he trobat així per casa. Per exemple, aquesta és la d'edicions 62 dels nostres clàssics, és el Tirant en 2 volums, és una edició dels anys 80, aquesta. Perquè veieu, aquí està el llibre sencer de Tirant, nosaltres només estem llegint uns quants capítols escollits, aquí està tot el Tirant i a més amb lletra petita, són 2 volums gruixudets. Aquí està una edició encara més antiga, és la més antiga que tinc, és una edició dels anys 60 del Tirant lo Blanc, en català antic original, i és una versió deliciosa, és increïble. Està una mica, clar, ja és antiga, li canviaré aquesta coberta que té perquè ja està malmesa. Bé, després tinc també un còmic del Tirant lo Blanc, que és per nens, però està bé, a l'estil dels còmics de Tallaferro, el Capitán Trueno. Jo no sé si vosaltres ja heu conegut tot això. De fet, no és ni de la meva època, però jo ho llegia perquè m'agradava molt. Després tenim també aquest llibre Tirant lo Blanc, que és també per nens, és una adaptació que té dibuixets, i també és una tria, no hi apareixen tots els episodis. I per últim tinc aquesta delícia
És un llibre així gruixut, molt gran, que té, tirant-lo blanc, també és una versió adaptada. Fixeu-vos les pàgines que ben treballades que estan, amb aquestes vores que imiten així l'estil medieval, aquests mapes, aquestes il·lustracions que a més són de l'època. És una versió molt interessant aquesta del tirant, les il·lustracions que té, que són coetànies a l'escriptura del llibre. És un llibre doncs, molt bonic. Bé, doncs acabeu de disfrutar, de gaudir, disfrutar, és un castellanisme, de la lectura d'aquest clàssic. Intenteu trobar cadascú els seus incentius a l'hora de llegir-lo, perquè segur que vosaltres teniu altres motivacions, no? Us interessen altres temes. I quan un ha de fer una lectura, que és una lectura obligatòria, del que sigui, doncs passa com tota la vida, no? O ho fas de bona gana o ho fas de mala gana, però si ho has de fer, ho has de fer, no? Aleshores, és interessant, jo crec, que vosaltres busqueu els incentius per motivar-vos a l'hora de llegir. I el Tirant té molts elements que us poden cridar l'atenció. El tripijoc amorós, els triangles amorosos que s'estableixen allà entre Hipòlit, l'emperadriu ple de vida, les argúcies de la viuda reposada, el perfil psicològic de Carmesina, etc. O sigui, té molts elements que crec que són interessants perquè us intenteu motivar per tal de finalitzar aquesta lectura. I després, el tema dels poemes, si teniu qualsevol dubte a l'hora de treballar un poema determinat, consulteu-m'ho per correu electrònic, per Instagram, mots pregons, teniu moltes vies per comunicar-vos amb mi. Així com actualment hi ha sanitaris que estan fent totes les hores del rellotge per tal d'ajudar en aquesta situació, doncs jo també estaré aquí, vull dir, no faré tantes hores, però també estic aquí a la vostra disposició, des de casa, confinat, per si teniu qualsevol dubte, voleu que us ajudi amb alguna cosa, voleu comentar algun aspecte del Tirant a l'hora de fer alguna resposta o d'algun poema dels que us tocarà treballar de l'antologia, etc. D'acord? Bé, aprofiteu aquests dies, no són unes vacances, hi havia alumnes que sortien de l'institut l'últim dia d'institut del dijous 12, crec que era, sortien amb cares d'alegria, d'eufòria, etc. Aquesta eufòria de qui està vivint com una situació apocalíptica però que a ell no li afecta, no? Doncs sí que ens afecta, no? Ens afecta a tots i crec que hem de ser responsables en aquesta situació i hem de començar. Ja veurem quan dura el tema, aleshores doncs posar-hi una mica de responsabilitat perquè estem a batxillerat ja i cal mantenir aquests hàbits d'estudi. Doncs bé, això és tot i cuideu-vos molt i cuideu els vostres.